Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. El Ministeri de Foment ha anunciat la represa immediata de les obres del quart cinturó, la B40, en el tram de només 6 quilòmetres i mig que va des d'Olesa de Montserrat fins a Viladecavalls. De fet, el tram que falta encara. Es tracta d'una previsió del govern de Madrid de 76 milions d'euros que es repartirà fins l'any 2018. Aquest any s'invertiran 12 milions d'euros que serviran per a les connexions a Viladecavalls entre el que es coneix com a Autovia de la Bauma i el Quart Cinturó. Ampliem detalls després de conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dia. Ho fem en el següent sumari. Un incendi en una nau abandonada de Terrassa ha posat al descobert una plantació de marihuana. El foc s'ha produït dimecres a la tarda en el número 53 del carrer Gasòmetre. Avui s'ha celebrat la segona jornada sobre innovació social organitzada per la Fundació Mina i dedicada a l'ocupació juvenil. L'alcalde de Terrassa ha impartit la conferència inaugural. L'enterrament de Sa Majestat Escopido tanca les festes del Carnestoltes. Han estat 6 dies plens d'activitat que van començar amb el Dijous Gras. Doncs bé, és una bona notícia. Foment reprèn una vegada més les obres del quart cinturó amb una inversió de 12 milions d'euros. El Ministeri de Foment ha anunciat la represa immediata de les obres de la B40, o també coneguda com a Ronda Vallès, el quart cinturó, en el tram de 6 quilòmetres i mig comprès entre Olesa de Montserrat i Viladecavalls. El Ministeri de Foment ha anunciat la represa immediata de les obres del quart cinturó a Ronda Vallès en el tram de 6 quilòmetres i mig comprès entre Olesa de Montserrat i Viladecavalls. Es tracta d'una previsió del Ministeri de Foment de 76 milions d'euros que es repartiran fins al 2018. Aquest any s'invertiran 12 milions d'euros que serviran per a les connexions a Viladecavalls entre l'autovia de la Bauma i la Ronda del Vallès. Des de l'Ajuntament, si bé es valora positivament, es considera la represa d'una obra insuficient que porta 14 anys des de la seva aprovació i 9 des de que es van començar els treballs. Ens permet fer les connexions entre el que és la C58 i el que és aquest quart cinturó i el que és l'autovia de la Bauma en la zona aquella de Can Trias, Viladecavalls, i per tant generarà molta més seguretat i facilitarà aquestes connexions en aquest cinturó que funciona ara com a cinturó de la ciutat. Per tant, en aquest sentit, bé, però ben és cert que realment tot el que és el tram per donar-li una primera sortida cap a Olesa, doncs aquesta previsió va pràcticament fins al 2019. És una represa d'obres que en el seu conjunt té un pressupost de 220 milions d'euros i que en aquests moments teníem clavada. En aquest sentit, valorem com a molt positiu que es pugui reprendre aquesta obra, que ha estat molt dissortada i que resoldrà la B40 entre el Baix Llobregat i el Vallès Occidental. Quedarà pendent, queda sense data fins que hi hagi consens amb el territori, la connectivitat entre el Vallès Occidental i el Vallès Oriental. En l'actualitat, dels 47 quilòmetres previstos, només n'hi ha 6 en funcionament. Un tram al Baix Llobregat entre Olesa de Montserrat i Abrera i l'altre al Vallès Occidental entre Viladecavalls i Terrassa. La B40 o Ronda Vallès és una obra llargament reivindicada tant per la Generalitat com des de la comarca pel seu potencial en el desenvolupament econòmic dels dos Vallès. Canviem de tema. Un incendi en una nau abandonada al barri del segle XX de Terrassa, un incendi que passava aquest dimecres al vespre, ha posat al descobert una plantació de marihuana. Un cop apagat el foc, els agents de la policia municipal han pogut localitzar la plantació il·legal. Més de 2.000 plantes de marihuana situades a la planta baixa de l'edifici sinistrat. Un incendi en una nau abandonada de Terrassa ha posat al descobert una plantació de marihuana. El foc s'ha produït dimecres a la tarda en el número 53 del carrer Gasòmetre, al barri del segle XX. Fins a 7 dotacions dels bombers s'hi han desplaçat, tot i que només 3 hi han hagut d'intervenir. El fum que sortia d'una teulada de la nau ha alertat els veïns cap a 7:15 de la tarda. El foc, que ha tingut lloc a la planta superior, ha cremat part d'un fals sostre de la nau que antigament acollia una empresa del sector metal·lúrgic. Una hora després, els bombers donaven per controlat el focus principal de l'incendi, tot i que hi han seguit treballant fins a donar-lo per extingit.
Un cop apagat i a l'hora de registrar l'immoble per avaluar-ne els danys, agents de la policia municipal han localitzat la plantació il·legal. Més de 2.000 plantes de marihuana situades a la planta baixa de l'edifici i amb tot un sistema de llum i humificadors. Després de precintar la nau i tenir-la sota vigilància durant tota la nit, dijous al matí els agents han tornat a accedir a l'interior de l'immoble acompanyats pel seu propietari, que hauria llogat la nau a una altra persona responsable de la plantació il·legal. Més coses. Jordi Ballart ha concretat avui 5 innovacions socials per fomentar l'ocupació juvenil. L'alcalde de Terrassa ha obert al Teatre Principal la segona jornada sobre innovació social organitzada per la Fundació Mina. Entre aquestes idees, noves fórmules de finançament i mobilitzar els espais buits. Si fem el d'abans, mai tindrem resultats diferents. Cal buscar nous camins per aconseguir canvis en el comportament de les administracions, la ciutadania i les empreses. Això és la innovació social. En aquesta segona jornada sobre innovació social organitzada per la Fundació Mina i dedicada específicament a l'ocupació juvenil, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha dit que de les més de 21.000 persones que estan en situació d'atur a la ciutat, el 48% són majors de 45 anys i el 7% joves. Malgrat això, la innovació social és l'aposta de l'Ajuntament per construir un futur millor per a joves i adults. Així, Ballart s'ha compromès a posar aquesta estratègia en l'agenda política i els joves al centre de les mesures econòmiques i socials. L'alcalde ha apuntat 5 idees concretes i innovadores que podrien provocar els canvis necessaris. Primera, com deia, l'Ajuntament s'ha d'enfocar a liderar i impulsar la innovació social com una part essencial de la seva estratègia econòmica de futur. Segona, crear aquesta xarxa d'innovació social a Terrassa, molt dinàmica i molt viva i molt jove, ja sigui d'edat o d'esperit. Tercera, fer molt més visible el sector de la innovació social dins el sistema d'estadístiques econòmiques de la ciutat. Quarta, buscar noves solucions pel repte del finançament, un fons social d'inversió, bonificacions fiscals, micromecenatge, avals i garanties, i amb la participació activa de l'Ajuntament, que garantiria que una part important d'aquestes actuacions financeres s'orientin als joves. I cinquena i última, que és mobilitzar, com deia, els espais buits que hi ha a la ciutat i oferir-los per projectes d'innovació social, també amb una part important reservada als joves. Així, dins del punt 4, Ballart ha apuntat la creació d'un fons municipal de garantia per finançar projectes de joves i dins del 5è, l'Ajuntament predicaria amb l'exemple posant a disposició dels joves emprenedors espais buits perquè puguin desenvolupar els seus projectes. Després d'aquesta conferència inaugural titulada Terrassa aposta per la innovació social, a càrrec de l'alcalde, s'ha fet una taula rodona i altres xerrades. L'Arxiu Històric ha inaugurat avui una exposició marcada en el Pla Local de Drogues. La mostra s'adreça bàsicament a adolescents de 12 a 15 anys, també a majors de 16 anys i també pares i mares. L'exposició itinerant ha visitat fins ara 26 municipis en només un any. Són alumnes de quart de secundària de l'Institut Nicolau Copèrnic. És el primer grup d'estudiants que visita l'exposició itinerant sobre les drogues promoguda per la Diputació. La mostra Controles s'ha inaugurat aquest dijous a l'Arxiu Històric i s'emmarca dins el Pla Local de Drogues. La mostra està destinada sobretot a la prevenció i és oberta al públic general, però s'adreça bàsicament a tres col·lectius amb informació diferenciada: adolescents de 12 a 15 anys, majors de 16 anys i pares i mares. Amb els adolescents el que fem és treballar tot el tema de la presa de decisions, tot el que hi ha darrere, no? Com prendre una decisió. Treballem molt el tema de la informació, treballem els mites, treballem les creences, no? Intentem trencar aquests mites, aquestes creences errònies que porten, i el que fem també és analitzar una mica les influències que poden tenir. El que intentem fer al taller és complementem el que s'ha treballat aquí dintre de l'exposició. Llavors, doncs, en funció del grup, doncs, es treballa més la informació, es treballa més els mites, se'ls hi passen vídeos de manera que sigui més interactiu, i normalment ho fem en format de joc. És un concurs, llavors ells així es poden acabar d'assumir tots els conceptes que s'han treballat. Llavors, en funció de l'edat, doncs, potser amb els més grans sí que fem més aquesta reflexió del consum, de què comporta, i amb els més petits doncs, a vegades no cal ni parlar de drogues. Parlant de pressió de grup i de prendre decisions ja estem fent molta prevenció.
A banda dels adolescents, joves i pares i mares, s'imparteixen tallers formatius a grups professionals amb relació directa o indirecta amb el món de les drogues. És el cas, per exemple, de Mossos d'Esquadra, personal infermer o monitors d'esplais. Terrassa és l'última parada d'una exposició que ha visitat 26 municipis en un any, entre ells Polinyà, Viladecavalls i Sant Quirze. En les properes 4 setmanes la visitaran almenys 40 grups de 15 centres de secundària i una desena de grups professionals que ja han sol·licitat participar-hi. A part de les escoles i els grups professionals, la mostra sobre les drogues és oberta al públic general. Es pot visitar fins al 20 de març, de dilluns a divendres de 9 a 2, i dimarts i dijous també les tardes de 3:45 a 7. No deixem les notícies relacionades amb l'àmbit de l'educació perquè l'Escola Mare de Déu del Carme ha posat en marxa un intercanvi d'alumnes amb un altre centre escolar, en aquest cas dels Estats Units. Estem parlant de la Detroit Country Day School. Per tal d'oficialitzar el programa, aquest migdia de dimecres s'ha fet la presentació d'aquest intercanvi en un acte que s'ha dut a terme al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa. El regidor d'Educació, Manuel Pérez, ha presidit l'acte, el qual ha comptat amb la participació de 13 alumnes dels Carmelitans, de primer curs de batxillerat, i 13 alumnes més de la Detroit Country Day School. S'ha conegut aquest migdia, el Club Natació Terrassa s'enfrontarà al Club Natació Sabadell en els quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo, en categoria masculina. Serà el divendres 27 de febrer. Així ho ha decidit el sorteig que s'ha fet avui. En cas de victòria, l'equip de Dani Nart s'enfrontaria a les semifinals al guanyador de l'eliminatòria entre l'Atlètic Barceloneta i el Mediterrani. La piscina del Club Natació Barcelona serà l'escenari d'aquesta nova edició de la Copa del Rei de Waterpolo masculí. I dit això, parlem ara de futbol. La plantilla del Terrassa Futbol Club ha pogut cobrar aquest dimecres. Jugadors i cos tècnic han cobrat els darrers endarreriments i han mostrat el seu suport al projecte de l'empresari navarrès Xuma Peralta. La plantilla es manté aliena a una possible imputació de Peralta per part de la Fiscalia Anticorrupció. La plantilla del Terrassa Futbol Club es manté de moment aliena a tot el que ha sortit en les darreres hores sobre una possible imputació de Xuma Peralta per part de la Fiscalia Anticorrupció. Els jugadors i el cos tècnic han cobrat aquest dimecres al vespre els endarreriments que hi havia, una vegada que l'empresari navarrès s'ha fet amb les regnes de la Societat Anònima Esportiva. L'antic propietari, Jesús Fernández, ha renunciat finalment als poders bancaris que tenia i que posava en perill el projecte de Peralta. El vestuari, doncs, més tranquil després d'uns dies convulsos i que havien generat certa intranquilitat. ¿Por qué nos vamos a preocupar, no? De momento, cuando venga el problema, si en su caso lo hay, pues ya nos preocuparemos. Pero como tengo entendido, después en la última charla que he tenido con el presidente, que todo va bien, no hay por qué preocuparse. Nosotros estamos totalmente informados al día y cuando él pueda, pues se hará frente a todo y se hará cargo todo del club. Por lo tanto, no hay ninguna petición. Nosotros estamos muy contentos con él y con la nueva junta y solamente es cuestión de tiempo. Que tenemos que esperar y que tengamos paciencia y nosotros pues tenemos mucha paciencia. El tècnic del Terrassa, David Pirri, creu que tota aquesta polèmica no afectarà el rendiment de l'equip i confia que la massa social estigui al seu costat per continuar aspirant al play-off. Yo creo que las ilusiones por mi parte y por lo que yo siento y lo que palpo en la ciudad, yo creo que siguen intactas, o sea que yo estoy seguro que el próximo partido aquí en casa vamos a tener muchísimo apoyo y vamos a estar los mismos, incluso más, fieles al club y al equipo. Toca, doncs, pensar només en l'apartat purament esportiu. Dissabte espera el Sant Feliuenc. Avui dijous serà un dia important per a l'esport català. La Unió de Federacions Esportives de Catalunya, l'UFEC, ha citat totes les federacions per decidir quin és el full de ruta en relació a la nova fiscalitat que el govern espanyol vol imposar a l'esport amateur. Seguir les passes del futbol i convocar una vaga conjunta i massiva és una de les opcions que hi ha damunt la taula, però sembla que ara mateix no és la més ben posicionada. En parlen els responsables de les federacions de voleibol, patinatge i natació. Particularment és una de les opcions que contemplaria, el que també contemplaria com es fa aquesta aturada i quan es fa aquesta aturada, perquè al final una aturada en un moment de competició normal, o sigui, rutinària,
al final qui estem castigant és els propis jugadors, que són els que es queden sense jugar i després no és tan fàcil encaixar. Nosaltres contemplem la possibilitat de l'aturada aquesta sempre i quan els clubs hi estiguin implicats amb aquesta aturada també, no, o sigui, no només haurà de ser una decisió pròpia de les federacions, que ja és important que sigui, perquè són els que hem d'organitzar doncs, aquesta aturada, però sí que hem de fer partíceps els clubs, perquè no només es quedi amb l'aturada, sinó que es quedi amb una lectura de manifests, de queixes i de greuges que comporta tota aquesta situació. Jo crec que el que hem de ser capaços és no tant de fer unes mides o unes mesures a nivell individual o de federacions, sinó que siguem capaços de que realment les administracions vegin que això és un greuge general. I en tot cas jo estaria més al parer de, també molt a expenses del que pensa la nostra junta directiva, de secundar qualsevol tipus d'iniciativa, la que sigui, però que fos d'una forma molt unitària. El Club Natació Terrassa ha rebut 200 samarretes que seran utilitzades per les 11 escoles esportives de l'entitat. Es tracta d'una donació que ha fet Mina Pública d'Aigües de Terrassa i la seva fundació. Mina Pública d'Aigües de Terrassa i la seva fundació han lliurat al Club Natació Terrassa 200 samarretes tècniques pel seu ús en activitats i competicions de les 11 escoles esportives de l'entitat. Aquesta donació és fruit del conveni signat a l'abril entre les tres parts i que té una vigència de 3 anys fins al 2016. Amb una dotació de 6.000 euros per any, aquest acord vol contribuir a la formació i educació dels esportistes a través de les escoles de l'entitat, especialment les de natació i waterpolo. També es preveuen accions formatives i informatives pels socis del club. Col·laborar amb iniciatives que tinguessin a veure amb la personalitat de la ciutat de Terrassa. I aquesta personalitat de la ciutat de Terrassa també passa i també es conforma al voltant de l'esport, especialment d'aquells esports que han tingut una trajectòria i una transcendència més enllà de la pròpia ciutat, com ha sigut, en aquest cas, la natació al waterpolo, com podríem parlar també del hockey i d'algun altre. Comptem amb un total d'11 escoles esportives que apleguen prop d'un miler de nens i nenes. Aquestes escoles realitzen una feina essencial en matèria de transmissió de valors com ara l'esforç, la disciplina, el treball en equip i la companyia, fonamental per al desenvolupament d'aquesta persona. La Mina i la seva fundació ja tenen signats des de fa temps convenis similars amb clubs d'hoquei de la ciutat. L'enterrament de Sa Majestat Escopido ha tancat aquest dimecres a la nit les festes del Carnestoltes a la nostra ciutat. Han estat 6 dies d'activitats que van començar amb el Dijous Gras. El dimecres de cendra ha marcat el final dels dies de disbauxa i l'inici de la Quaresma. Una sardinada popular al Parc de Vallparadís ha acomiadat el Carnestoltes d'enguany. El Carnestoltes 2015 ja és història. Sa Majestat Escopido va ser enterrada en un acte que es va fer aquest dimecres al vespre al Parc de Vallparadís, davant del Castell Cartoixa. La rua mortuòria va sortir de davant de l'Ajuntament a 8:45 del vespre. Nombroses persones van poder seguir l'espectacle. El seguici amb el taüt de la reina del Carnestoltes en un carro es va dirigir des del centre de la ciutat fins al Parc de Vallparadís. L'acompanyaven tots els elements habituals d'una cerimònia d'aquestes característiques, des de les ploraneres fins a la pàjara, passant pels portadors de torxes, els nans, els esquelets o els diables. En el seu testament, llegit pel bisbe en l'enterrament, la reina del Carnestoltes va deixar les seves últimes voluntats. En elles va carregar contra polítics, institucions financeres i poders en general. Per mafiosos incompetents, que se us cremin totes les dents. On els fiquem, germans? A la foguera! Han estat 6 dies d'activitats diverses del Carnestoltes que van començar amb el Dijous Gras. El dimecres de cendra ha marcat el final dels dies de disbauxa i marca l'inici de la Quaresma. Una sardinada popular ha acomiadat el Carnestoltes. La nova temporada de música a l'Auditori Municipal inclou una trentena de propostes ben diverses. El piano serà el protagonista de la majoria de concerts del cicle Les Cambres, però l'Auditori també acollirà el cicle del Conservatori i 4 concerts de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Aquesta versió al piano del conegudíssim tema de Queen, Show Must Go On, interpretat per Mónica Lao, forma part de l'espectacle Seven Sins, que s'inclou en la nova programació de l'Auditori Municipal.
La temporada de música de febrer a juny inclou una trentena de propostes musicals. Veiem que no solament no s'atura, sinó que no hi ha conformisme. Vull dir, perquè de propostes, com veureu en la programació, n'hi ha moltes i de molta qualitat. La temporada arrenca aquest proper diumenge 22 de febrer amb Divertimento de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Està centrat sobretot en una gran obra escrita per cordes, de Béla Bartók. És una de les obres top per qualsevol formació per cordes, amb una energia enorme, uns colors de terra únics. La temporada estable de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 inclou 3 concerts més. I pel que fa al cicle de concerts del Conservatori de Terrassa, començarà amb un combo i big band, però també aplegarà antics alumnes, un taller d'òpera i una trobada d'acordionistes. Ens ha sortit un programa molt variat, en el qual impliquem alumnes, impliquem professors i impliquem també col·laboracions amb altres entitats. No, les tres coses ens complau moltíssim perquè tenim molta vocació de donar una imatge d'institució oberta. El cicle Músiques del Cor comença l'1 de març, tornarà a recollir bona part de l'activitat coral de la ciutat i comptarà amb els coneguts Tons i Sons. Tons i Sons, ja sabeu que és un cor que ha agafat molta solera, que també ja la tenia, però arrel del programa del Happy Day doncs, ha agafat molta solera, però és que ara ja són tanta colla que tenen una colla jove, tenen un cor jove, el Tons i Sons Junior, i per tant el dia 18 d'abril, que és un dissabte, a les 8 del vespre, cantaran tots. Finalment, el cicle Les Cambres de l'Auditori tindrà com a protagonista el piano en la majoria de concerts. Donat que aquest any està dedicat al piano, aquest instrument està especialment present a la majoria de concerts del cicle. Del conjunt de la programació destaca l'espectacle de Carmina Burana al Teatre Principal els propers 25 i 26 d'abril. Doncs bé, amb la informació de la nova temporada de música a l'Auditori, arriba ja el moment de tancar edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin que poden seguir l'actualitat a la televisió, Canal Terrassa, a la ràdio municipal i també per internet. Que vagi bé. Bona tarda.